I Mirades és un projecte que estudia la tensió que hi ha entre el model i el fotògraf durant l'acte del retrat. Normalment al fotògraf no li interessa aquesta tensió, el que vol és entendre alguna cosa de l'essència de la persona que té a davant. I de fet, hi ha tensió, no? Perquè el fotògraf és una persona que s'acosta, que comença a disparar i un no sap molt bé què passa, no? I el mirar alleugera aquesta tensió. El que busquem en aquest projecte és fer un catàleg de totes aquestes emocions representades tant per les imatges de les persones quan tanquen els ulls com per una frase, un text que revela o explica aquesta emoció que han sentit en l'instant de tancar els ulls mentre una persona està fent fotos molt a prop seu. El Tiquimona és un lloc tan especial, jo estic feliç d'estar aquí, crec que és un espai molt adequat. L'altre dia quan vam penjar les fotos, en fi, no sé, té una impressió, no, de felicitat de veure aquestes cares, no, junt amb aquest espai, amb aquestes pedres. Jo estic molt content que hagueu confiat en el projecte. Que el que és maco és el que un presenti o el projecte que un tingui sigui diferent a qualsevol altra cosa, no? Jo crec que l'originalitat és molt, no? I potser també jo diria la multidisciplinaritat. Aquí hi ha fotografia, però hi ha més que fotografia, no? És a dir, hi ha aquests textos que són curts, però que també acompanyen la foto i que d'alguna forma enriqueixen